Hola, bon dia. Avui vos porte un tema que segur que heu pensat en ell més d'una vegada. La por. La psicologia té molt a dir sobre la por. S'ha estudiat moltíssim. I hi ha moltes teories sobre com se creen les fòbies, que és por extrema, no? I l'ansietat, i té molt a veure la por. Quan estudiem aquesta emoció, veiem que és una emoció necessària. O sigui, totes les emocions bàsiques són necessàries. I la por és una emoció molt, molt important i molt necessària. Per què? Perquè imaginem-nos una persona sense por. Em mataria. No tindria por a res, i aniria per la vida supersegura. O sigui, no, és inconcebible. O sigui, tot el món tenim por. I què és la por? La por és responsabilitat. És senyal de que ens preocupem per les coses, de que ens importen. La cosa és que què passa? Que eixa emoció és tan forta que se mos pot descontrolar. I ahí és quan ve el problema. Perquè és com quan ficar-li sal al menjar. Tu fiques sal al menjar i és necessari, no? Perquè així està més bo. Però si li fiques massa, ja no es pot menjar. Pues la por passa igual, en moltes coses. En terme mig està la virtut. La teoria que més força ha agarrat sobre les fòbies és la de que se produeix un procés de reforç. Perquè nosaltres, quan ens preocupem per una cosa, la majoria de vegades no passa eixa preocupació. Per exemple, ens diu el metge de capçalera que ens toca una revisió, que ens tenen que fer una analítica de sang. I ja pensem, ai, m'eixirà colesterol? Ai, pues jo què sé, m'eixirà algo? Ai, i te preocupes, no? I t'imagines mil i una històries. I després, dius tot bé. La majoria de vegades, dius tot bé. O hi ha alguna cosa tal i te donen un tractament, te'l seguixes i al poc de temps te tornen a fer un altre i ja t'hi tot bé. Per tant, eixa calma que produeix el dir, bueno, ja està tot bé, això reforça la por. Som aixina de guais, els humans. I això que mos diu que el que n'hi ha que intentar és controlar eixa por, que no se mos descontroli. Quan és una por tan desagradable que no mos deixa avançar, és com si mos hem passat de sal en el menjar. I bueno, com controlar-la? No fent cas a aquests pensaments que van per davant de les tronades. Ficar remei, en comptes de preocupar-se o ocupar-se. I bueno, fins així el vídeo d'avui. Moltes gràcies i bueno, això. On anem al mercat? Marina, tens una cosa que afegir? Ah, molt bé. Vinga, un beset. Adeu.